Confesseu, quantes selfies us heu fet en els darrers 7 dies? I quantes d'aquestes selfies heu penjat a les xarxes socials? Si penjo aquesta foto que m'acabo de fer, on anirà a parar? Qui la pot capturar? I si d'aquí uns anys algú me la recorde quan estigui fent una entrevista de feina? Quan l'envio, potser guanyo likes, però també perdo el control de la foto. Som conscients que tot el que pengem a internet pot quedar-s'hi per sempre? És la nostra petjada digital. Benvinguts i benvingudes a Curiositats sobre Lleida que potser no sabíeu. Hola, Ia. Treballa una mica. Defineix amb total exactitud què és la petjada digital. La petjada digital és el rastre d'informació que deixem a internet quan utilitzem dispositius digitals, ja sigui navegant per webs, publicant a xarxes socials, comprant en línia o interactuant amb aplicacions. Molt bé, clara i concisa. En aquest capítol us vull parlar sobretot del que es diu petjada digital activa, és a dir, la informació que compartim voluntàriament, sobretot el que publiquem a les xarxes socials, com ara fotos o comentaris, i el que diem en fòrums o pàgines web. La petjada digital és inevitable perquè tots som actius a internet, però hem de ser responsables i ser conscients del que publiquem. Ara potser no us preocupe gaire, però si un dia voleu treballar en una empresa, la persona que ha de decidir si us contracte potser farà una recerca a internet a veure què troba de vosaltres. O imaginem una altra possibilitat. I si un noi o una noia que us agrada molt descobreix a internet continguts que voldríeu que no existissin? Tots tenim fotos divertides amb els amics fent bromes, sortint de festa o fent tonteries a qualsevol lloc. Això no és problema. Però què passa amb comentaris desagradables o fins i tot algun insult que vau deixar anar algun dia? O amb opinions immadures que teníem fa uns anys i que ara veiem que eren totalment equivocades? O amb fotos realment espantoses? Doncs que s'han quedat a internet amagats i potser algú els recupere quan menys ens ho esperem i ens perjudiquen. La nostra petjada digital pot fer creure a algú que som conflictius o poc responsables, o ho vés a saber. En canvi, si en tenim cura, és tot el contrari. Pot mostrar una imatge molt positiva de nosaltres. No sé si fer-ne una foto i penjar-la. Un entrepà de categoria estrella Michelin com aquest no pot perjudicar la meva reputació digital. Ara potser algú està tremolant amb tot el que he dit sobre la petjada digital. Doncs no patiu. D'aquí en endavant, sigueu conscients del que escriviu i pengeu. I sobretot, el que ja heu fet, hi podeu posar remei. D'entrada, feu una mica de go-surfing. Sabeu el que és, oi? Escriure el vostre nom a buscadors com Google i a veure què hi trobem. Així ens farem una idea. També podeu eliminar o restringir l'accés a fotos, publicacions o comentaris que puguin ser interpretats negativament o que ja no us agradin. Ajusteu les opcions de privacitat en xarxes socials com Instagram. Més coses. Potser hi ha comptes que ja no utilitzeu. Doncs elimineu-los. I si voleu opinar en algun lloc, tampoc cal que signeu sempre amb el nom i cognom. Usar de tant en tant un pseudònim pot ser una bona opció. Ei, parlo d'opinar, no d'aprofitar l'anonimat per deixar anar una barbaritat. I atenció, important, penseu que si hi ha continguts que no podeu eliminar vosaltres sols, hi ha una cosa que es diu dret a l'oblit. Ara seria molt llarg d'explicar-ho en detall, però si algú ha publicat coses sobre vosaltres sense el vostre consentiment o trobeu continguts creats per vosaltres que voleu eliminar, podeu exigir que la pàgina on són els tregui d'internet. És més, hi ha empreses que t'ajuden a esborrar la informació sobre tu que no vols que continuï a la xarxa. Resumint, que potser tot no es pot esborrar, però podeu millorar molt la vostra reputació digital. Tots tenim drets digitals i un és el dret a l'oblit. Apunteu-ne el nom i busqueu-lo, dret a l'oblit. Això sí, per no haver de córrer amb la goma d'esborrar digital, el millor consell sobre tenir una bona petjada digital sempre serà aquest. Genereu el màxim contingut positiu i viureu i dormireu molt tranquils.